I en plena política territorial, el PSC de Cambrils presenta una llista totalment renovada per intentar recuperar l'alcaldia del municipi. El candidat a aquesta, Alfredo Clua, l'acompanyaran la treballadora social, Gemma Balanyà, com a número 2, i l'empresari del sector tecnològic i membre de la Junta de la Unió de Botiguers, Enrique Arce, com a 3. Els fitxatges continuen al número 4 amb el jove Miguel Ángel Díaz, vinculat al teixit associatiu i esportiu, mentre que l'actual regidora d'Educació Igualtat, Ingrid Duc, tancarà els 5 primers llocs de la llista. Una renovació que continua en els 10 primers llocs, dels quals només 3 repeteixen respecte dels darrers comicis. Els socialistes cambrilencs confien que la ciutadania valorarà la feina feta en el darrer any i mig des que van entrar a govern arran de la censura, de la moció de censura a Camí Mendoza, i es mostren oberts a negociar amb totes les formacions, tret les d'extrema dreta. Intentem reflexar tots els sectors de la societat. Hi ha empresaris, hi ha professionals del món de l'esport, hi ha professionals tècnics administratius de la Casa de l'Administració Pública, llavors, fins i tot tenim influencers. Llavors, hem intentat reflexar tota la societat en la nostra llista. A més, és una llista renovada, amb perfils molt potents, la part alta, perquè, ja ho he dit, el PSC vol lluitar per l'alcaldia i estem lluitant per l'alcaldia i volem l'alcaldia. Està clar que quan vam iniciar la moció de censura no hi sortíem al radar ni a les quinieles, però un any i mig governant hem demostrat que podem fer-ho, que ho fem bé, que gestionem els recursos de l'Ajuntament el millor possible, som responsables, tenim molta il·lusió i és cert que en aquest any i mig ara mateix estem dintre de les apostes.